Som els que vam créixer muts perquè ens van robar la paraula. Som les que hem nedat enmig de les contradiccions per no deixar d'avançar. Som els que volem tot perquè no hi tenim res a perdre. Som les que van parir febles, però vam néixer per guanyar. Recuperem el nostre territori i les arrels de la nostra pagesia. Ocupem les places i carrers dels nostres barris i fem que siguin de tothom. Preocupem el pensament únic i multipliquem la cultura i les festes populars. Ocupem-nos de construir una nova ciutat en comú, productiva, racional i genuïna. Preocupem-nos per implicar-nos en tot allò que ens afecta i poder-ho decidir tot entre tots. Recuperem-nos com a nació i fem realitat la República Catalana Independent des de Cervera. Plovia aquell dia perquè vull, perquè tinc ganes que plogues. Sortia ella de casa perquè vull, perquè tinc ganes que sortis.